I més coses, al Manco, més de 1.200 persones de les Balears són cegues o bé pateixen alguna deficiència visual. Sortir al carrer i moure's lliurement per la via pública no és una tasca fàcil per elles. Avui, Dia Palma disposa ja de 240 semàfors sonoritzats especials per gent invident que s'activen amb un comandament a distància. Un fet que facilita la mobilitat d'aquestes persones i que garanteix que es puguin desplaçar d'una banda a l'altra de manera autònoma i segura. Els semàfors estan situats a 70 diferents punts de ciutat, just de vora de passos per vianants.